Per contra del que es pensava fins ara, la torre del castell de Carrícola pot ser que es construirà abans de la conquesta cristiana, allà pel segle XII o principis del XIII, i en qualsevol cas, sempre abans de 1238, quan va tindre lloc la conquesta cristiana. L'Ajuntament ha iniciat el projecte de recuperació del castell amb la neteja de les seues parts i les tasques arqueològiques han tingut ja els seus fruits en forma de ceràmica al pati d'armes. El més interessant d'aquestes troballes ha sigut que es qüestiona la datació documental dels historiadors. Altre descobriment ha sigut que es donaren compte de que no acabaren la construcció del castell perquè apareix incomplet. Ara estem en el que és la fase, està tot l'endamiat, ja està tot el que és la torre, està ja coaccionar perquè no puguin treballar els homes bé, que no hi hagi ningú perill de derrumbes i d'alguna, pues això, que la part alta de la torre té unes pedres que estan soltes, entonces era un poc perillós, l'han falcat tot el que és en l'andami per dins i per fora, està tota l'estructura i ara estem fent les proves de com fem el que és l'encofrat, a veure el color que li donem perquè pues, està molt deteriorat. L'obra de restauració, que està resultant molt costosa, té un pressupost de quasi 400.000 euros i, degut a l'orografia, s'ha de fer ús de burros per poder pujar el material de construcció. Hi ha molta mà d'obra i entonces, pues, a través d'entre burros i la gent que tinguem allí treballant pues, està anant a bon ritme l'obra. També vull agrair a l'empresa constructora, Banyuls SL, pues, que ha contratat quatre parats d'esta localitat per les obres, entonces també és una cosa important, conforme avui dia pues, que la gent va deixant de tindre feina, pues, un poc ajudar a que les inversions que facin al municipi, pues, si damunt repercutixen en les famílies, pues, jo com a alcalde molt agraït